Davant del Pafos i la Reial Societat, el Pafos, l'equip xipriota, i aquí tenim, sota la banda sonora de Joc de Trons, els protagonistes de la finalíssima en aquesta setena edició des del complex esportiu de Can Xaubet, el Real Betis, que actuarà com aquesta noche, la noche del Betis, o serà confirmant la seva candidatura al Real Madrid. No s'ho perdin, perquè això és un partidàs. I per explicar-ho tot a Betis i analitzar-ho com cal, l'Albert Manga en Manga. Òscar, quina emoció, eh? Ha arribat el moment, partidàs. La veritat és que és una... ...tans al Real Madrid, per exemple, el seu dorsal 7, l'Arévalo, que és un jugador per Mendeta que havia actuat moltíssim, però el que hem dit també ha passat als altres equips, que un torneig que vam encetar des de dimecres, partit rere partit, molt exigent amb aquest tram final de la pretemporada, on és normal que David Caro Gallardo, que serà assistit per l'Eric Moreno, i Rita Lefhal, són els assistents de l'àrbit d'avui. En principi és central, lateral, carriler, però jugarà d'extrem. Punta d'atac, el Pichichi, Jaime Barroso. Tauró Barroso, Megalodon Barroso, l'hem batejat pràcticament. Tens també, quan comença el partit, ha començat el partit traient des del centre del camp el Beto. De lesions, ens parlem de l'Arévalo, el Beto també, el dorsal número 6, que el trobarem a faltar, però anem a veure què passa, perquè el Madrid té un equipàs, els de la fàbrica, que ja van començar golejant el Girona 7-1, i a partir d'aquí van derrotar per 3-1, amb un partit també molt seriós dels periquitos, que no van tenir la sort aquell dia perquè van fer 8 rematades a porta, 4 aturades extraordinàries de Navarro i 4 pals, però el Madrid va fer, doncs, perdó, van ser 4 gols, no? Van ser 4 arribades, o 4 arribades i 3 gols, si no m'erro, ara estic parlant de memòria, són molts partits, però bé, és a dir que el Madrid ha vingut aquí a part totes, fins i tot va portar jugadors que havien jugat al seu torneig a Bali, a Indonèsia, tot guanyant el Barça juvenil A, i van portar per reforçar, si calia, aquest torneig. És a dir, que el Madrid s'ha pres molt seriosament, com tots els equips que venen aquí d'arreu de l'Estat, com els partits també de casa nostra, perquè ja és una referència, com diem, aquesta de cap, setena edició, des de Pineda Mar, des de Can Xaubet, minuts inicials, veurem el Madrid i suposo que esperar i controlar el potent joc en atac del Real Madrid. Sí, el Madrid va guanyar 3-1 al quadre periquito. Un Madrid que ja veiem, ja tenia dubtes amb l'11 que ens havien passat. Javier Mena, el dorsal 15, jugarà com a pivot per davant de centrals. Thiago Pitarch ho farà com a extrem dret. Ens trontollava una miqueta, aquesta posició del 15. Una jugada en la centrada ara, ja ha caigut a rescat, però la falta sobre l'Iber, aquest dimoni per banda esquerra. Molt atents a les accions en l'Iber. Ens ha meravellat. Aquí podem veure la repe, el que fa aquest nano, aquest túnel d'esquena amb Esperó. I més, això és el que normalment fa aquest nano per banda esquerra. Això és talent. Això és talent pur, jugadors amb aquest dog. Un Madrid molt vertical, amb molta mossegada, realment és el favorit per endur-se aquesta final. Picarà des de la banda esquerra del seu atac al Real Madrid, col·locant la tanca Belmonte, el porter avui del Betis. Molta presència de seguidors del Betis, també seguidors madridistes a la graderia de Can Xaubet. Que bona. Molt tancadeta i amb punys, punys fuera, Massinger, Belmonte. Valent, i ara l'Iber, que havia canviat de banda, banda dreta, recupera el Betis, que intentarà aprofitar les contres. Ho prova el seu davanter, Talavera. Però Navarro, quin tros de porter té el Madrid juvenil B. Portaràs, sí. Parlant amb el míster del Betis, Miguel Ángel Caro, abans del partit, a la prèvia, em deia que les claus del partit estaven en guanyar duels individuals, defensar bé i fer mal en transició quan robava amb un Madrid dominador. Ho prova per banda esquerra, López. El seu lateral, molt tancat, que rep també la mangida i la marca. Mario Rivas Lagos, Mario Rivas, quan veiem la picadeta del Líber i com ha sortit des de la seva àrea. Belmonte, el porter del Betis, ho portat ara pilota aturada per l'equip andalús. Perill, perquè aquest jugador, Francisco José Hernández, té un guà. Autor de dos gols contra el Barça, a més. I té alçada el Betis. Ara, però, s'ha equivocat en aquell llançament. Fàcil, en el refús de la defensa madridista. És l'amenaça del Betis, aquest dorsal 7, el jugador més pólvora. Té el Betis també un jugador, Alberto José de Haro, que es va lesionar contra la Real Societat i no pot jugar aquest partit, que és el jugador potser més perill del quadre andalús. I el talent de Belillas, el dorsal número 10. També. Belillas, Navarro, que atura. Parlem d'Aaron Belillas, exalnàstic, germà de Luis Belillas, els dos germans jugant al Betis, la família va apostar per aquest projecte andalús i tota la família va marxar cap a Sevilla fa
dos, tres temporades, tots allà confiant que els seus jugadors siguin professionals. Ha tallat molt bé des d'un intent de passada en profunditat, però finalment, després de la jugada i de recuperació, ha comès faltes al mig del camp. Amb d'esquerra, Diego Aguado. Aguado, facció. Una llàstima que el dorsal 6 del Madrid, Beto, s'hagués lesionat, perquè també és un d'aquells jugadors diferents que en breu el veurem amb un professional. No pot jugar avui per lesió. En profunditat, Navarro. Javier Navarro Jiménez, el porter, el porteràs del Madrid. I també tens a Diego Aguado, aquest lateral esquerre. Sí, un jugador que s'incorpora molt. Tens a tothom, ja està. Tens a tothom. Ja està, més fàcil. A tots, ja està. Molt bé. Diego Aguado amb la seva cama esquerra, en la pilota parada i amb les seves incursions pel carril esquerrà, és un jugador que aporta molt, molt perill. Bones bananes, que ens ha ensenyat en aquest torneig. De moment, estudiant-se, respectant la sortida i el Betis ben plantadet. Ben plantadet, el Betis, sí. Molt sòlid aquest equip, molt rocús. Cap a Joan. Molt ben treballat defensivament, molt competitiu, el Betis és un equip molt, molt competitiu. Mario Ribas. Que bona, de primera, llàstima. Cap a Veiga. I ara intenta en profunditat a la Vera arribar amb aquest duel davant de Ferran. Ferran cap a Navarro, Navarro puntada cap amunt, cap al cel de Pineda, cap al vespre de Pineda, fora de joc del Tauró, Barroso. Barroso, el pitxitxí, al principi del torneig. L'any passat va fer 34 gols amb el Maqueta del Madrid i és d'aquells killers, d'aquells puntes amb olfacte. Necessita mig metre per carregar el xut i a part de ser un jugador rematador, amb el peu, amb el cap, amb la dreta, amb l'esquerra, també és capaç d'atacar bé l'espai. Llavors estem parlant d'un punta... Tenim un duel entre Cuevas, el central amb el 4 del Betis i el dorsal 9 al davanter. I tant. Bé, perquè Miguel Cuevas també ens ha agradat moltíssim, aquest central internacional. Bé, els dos. Duel maquíssim. No se n'han sortit ni Pitar ni Ferran aquí a la banda dreta, per tant, fora de banda a favor del Betis. Traurà en Javier López, el jugador verd i blanc. Pressió del Madrid. Que va a per totes, ja ho diem, un equip que treballa molt bé en defensa, intenta la recuperació rapidíssima, perquè després connectar entre Líber, Barroso, Pitar, que avui, Viega, dèiem que mancaven Beto i Arevalo, que són els altres dos grans jugadors que han dut fins aquí, fins a la final de Madrid, malauradament per lesió, però la fàbrica que va sortint i nutrint jugadors a dojo. A veure... Evidentment, el Madrid, sobretot el que fa és seleccionar. Fitxa molt bé, fitxa talent, són diamants en brut i, clar, aquests jugadors tenen un nivell altíssim i és la diferència amb el Betis, tot i que el Betis també té jugadors d'un nivell altíssim. El Betis ja destaca més pel conjunt. El tenim el Tauró Barroso, moment marcat, com dèiem, en Cuevas i cap a Belmonte. Belmonte, que amb la seva cama esquerra intenta el camí per Aguado, l'altre a l'esquerra, i aquí en Díez. El número 10 del Madrid. Molt atenta i molt bé la tapeïda, defensa de mig del camp del Betis. Per banda dreta, que combina l'arribada del Betis. La demana Hernández al golejador, però molt bé Viega en tasques defensives. No ha permès que arribés enlloc aquesta centrada des de banda dreta del Betis. Sí, s'equivoca el jugador del Betis en una situació d'un contra un claríssima. Doncs opta per la centrada. Que important és interpretar bé cada jugada. En aquest cas, doncs a Peyu Amezaga, a part, el bàsquet és extrem, tenia un 1 contra 1 i aquí se l'ha de jugar. Centradeta que no anirà enlloc directament a fora. Hauria d'aprofitar més aquestes jugades. Hernández amb l'esquerra, però massa tancadet. Aquí tenim l'entrenador del Betis, Sergio López. Sí, 17 anys a la casa. Per cert, molt disputat el partit, partit molt igualat. En principi, el Madrid, ho hem dit, és dominador, és favorit, però aquest Betis, mica en mica, crec, si el Madrid no marca, anirà agafant confiança i té armes per fer golet. Toca el Betis, a més, amb Pérez, cap enrere, López, banda dreta, Domínguez. Trepitja, no té pressa. Pagaria molt car una pèrdua en construcció al Betis. Belmonte cap al centre del camp. López. Que bé, retregat. S'escapolint molt bé. Tocant Talavera.
el nou del Betis, que baixa per López. Està fent dorsal número 22, cap a Domínguez. Torna cap a López, toca i toca el Betis. I el Madrid espera, no té pressa el Madrid. Té molta qualitat i sap que en qualsevol moment, en pilota aturada, robant una pilota amb alguna contra, la tindrà i possiblement la marcarà, perquè és el que hem vist durant tots els partits i tot el torneig. Talavera, que intenta aquesta lluita amb Aguado, que torna a enviar la pilota a córner i tornarà a tenir el Betis. Sí, tot a través i ser... del seu jugador Rodríguez, el número 7, que picarà el córner, una altra oportunitat per equip andalús. Tot i ser un més vertical, el Madrid dominarà més amb un atac més, més mastegat. Volem si esmena el córner d'abans, millor. Anava més tancadet a primer pal. La centradeta Rodríguez, però molt atenta a la defensa del Madrid, molt segura durant tot el torneig. De moment portem ja 10 minuts d'aquesta final de BK Setena Edició aquí a Can Xaubet. Pineda de Mar, qui guanyarà aquesta edició? Si la guanya el Madrid seria la segona. Si la guanya el Betis, la primera. És una final espectacular. El segell del Madrid, quin és? Doncs aquesta mentalitat agressiva, guanyadora. És l'ADN del jugador de la fàbrica. Són molt guanyadors. Bé, molt semblants a... Encara que siguin categories inferiors, l'escut pesa molt. No, no, posa aquesta samarreta i surts i creus que ets un superheroi. I s'ho creuen de veritat i al final això els juga a favor, clar. Aquest plus passa de massa llarga de Navarro cap a Ferran, cap a Mario, perdó, Mario Ribas. Ritme lent en aquests instants. El Betis sap que no pot cometre cap errada. Molt concentrat en construcció. Faria malament de perdre. Ara, la lluita de Pérez, que finalment reben Díez, el dorsal número 2, Líber. Líber que es plantarà, Líber que es plantarà, Líber que xuta i l'aturada de Belmonte. Quina extraordinària aturada del xut de Líber, que anava directe a Barraca, però Belmonte, a mig estatura, veurem la repetició, la passada de Díez, en profunditat cap al número 11, Líber, que retalla, no, ho enganava, enganyava amb el guanja, i ha salvat el Betis d'encaixar el primer. Sí, se li queda cura el control a Líber, i per aquest avantatge per treure el xut amb facilitat. Córner que refusa la defensa del Betis. Viva Líber, l'autor va al xut i atura ara. Guarda la pilota. Belmonte de nou al xut de Líber. Ara molt llunyà i més fàcil que no pas al xut d'abans, que ha significat la primera gran oportunitat de partir. La primera que ha salvat el Betis. La primera que ha tingut el Real Madrid. La primera que ha tingut un extraordinari jugador com és en Líber. Que important és el control en el futbol. Importantíssim. Aquí controla Líber malament, se li queda curt i desaprofita una ocasió claríssima al quadre merengue. Atenció, que ara té l'oportunitat, el xut, però ha anat un pèl desviat, el xut del dorsal número 8, en Saez. Sergio Sado, capaç de robar i també de jugar i d'arribar. És la segona línia, bon perfil. Deixa votar, però se li va desviat. No estava malament agafar-la amb el bot i a partir d'aquí intentar, però ha estat un pèl desviada i no havia fet força ni la direcció necessària. Com sempre et dic, per fer gol has d'estar convençut. Has d'estar convençut, has de tenir aquesta intenció. Vaig a provar. Vaig a intentar. Sí, intentar. No. A veure què passa. No. És molt diferent. No, vaig a fer gol, amb la malícia, amb intenció de veritat, mentalitat d'animal. Hernández, el dorsal número 7 i col·legiador del Betis. Aquest dels golets que van donar la classificació del seu equip en la final davant del Barça. Mira, ara s'ha equivocat i intentava aquesta passada cap a López. El partit està molt igualat, eh? I al final, potser el Madrid està un pèl per sobre en quant a bones sensacions, està potser dominant una mica de més, vivint més a camp rival. Però el Betis està ben plantat i, com ho té, clar, el seu plantejament, això també li juga a favor. Ara recupera Saez, el dorsal número 8, que manda esquerra. Rep l'escomesa del Madrid, el jugador Javier Mena Cabrero, per continuar a Talavera, el davanter, que intenta des de la línia de tres quarts el canvi de banda, però molt atent Aguado, a l'altra esquerra del Madrid, que té l'ajuda de Líber, però molt bé la defensa, contundíssima la defensa del Betis, però toquen i toquen i toquen, ara ha canviat el ritme del partit Líber, per banda esquerra, s'ha trencat un pèl a la mitja del camp, i aleshores accelera el ritme, però de ben segur que al Betis no li interessa aquest intercanvi de cops, doncs al contrari, però ho prova per banda dreta, Amezaga, el jugador basc, que ve, com està agafant aquesta embrancida per la centrada, però Navarro, no hi havia més ningú, ni Talavera ni Hernández, arribaven a aquesta centrada, Amezaga, que ha deixat un bon detallet per banda dreta. Sí, bon detallet, bona conducció, però com a concepte, no pots fer la centrada si no aixeques el cap i mires un objectiu, claríssim. Fora de joc de Tauró Barroso.
Tauro Barroso, que està marcat de molt a prop, entre els dos centrals. Veies ara que es felicitaven entre Miguel i... Coneixen ja, són molts partits en aquest torneig i saben que l'amenaça principal del Madrid és el punt de merengue. Belmonte, que ha fet una extraordinària aturada a l'Iber, a l'extrema esquerra del Madrid, en la primera gran oportunitat del partit. Ja som al minut 14. A punt d'arribar al 15 en aquesta primera part. Minuts a 35 i 35 per cada part. La toca Hernández. D'esquerra, triangulant, ajudant-se. El Betis fent una tasca del treball en equip, que també és una de les quatre... Tenen raons aquesta de cap. Treball en equip, humilitat, fair play i formació acadèmica. Això és el que interessa. Ho venim dient, aquests valors que a través de l'esport podem inculcar. Jo com a mestre també, a part de comentarista, ho saps, Òscar, que li dono molta importància. Vaig aprendre molt del Carles Tets, un entrenador que vaig tenir, i el coneixem molt per aquí, per aquesta terra, i envio una abraçada des d'aquí, molt forta, perquè m'ha ensenyat molt d'això. I aquesta jugada, si t'has fixat, es llença amb tot a Mezaga, li pren la pilota a l'Iber, però topa amb l'Iber, i assenyala falta a favor del Betis. Bona opció. Però clar, és a Mezaga, que es llença amb tot als peus del l'Iber, no? I bona opció, el Betis té per aquesta via, per les jugades d'estratègia, una via per fer mal, l'ha d'aprofitar. Amb les Torres, amb Cuevas, amb López, els centrals del Betis i també el seu davanter, en Talavera, que va molt bé de cap. Aquí el tenim, el nou. Que bona. Bona rosqueta, que té en Joan, el valencià, el central del Madrid, el dorsal número 12. Això és un central... Això és un central d'un nivell candau del Madrid. Quin torneig, imperfit. Net. Sí. El valencià és un central top. De nou, Hernández, molt prolífic en els corners. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. I Joan, qui si no, Díez. Perfil Sergio Ramos, claríssim, eh? Quin futur té aquest jugador, 2-12. Prenem nota. Remember. El número 12, Joan Martínez Lozano. Un Joan, el valencià. Nascut un 20 d'agost. He de dir que demà farà anys. Mira. Demà farà anys, demà farà 16 anys. Imagina't, si guanya el torneig, partidàs i... Quin regalet, tu. Millor regal. Barroso, que posa el cos, que l'aguanta, que això ho sap fer molt bé. Mira, mira, no el deixen girar, no el deixen girar, eh? Com ho sap perfectament en López. És una paparra, aquest jugador. Aquí ho veuran, quin detallet, com ho agafa, com l'impedeix. No el deixis girar, no el deixis controlar. Aquí està, aquí està. Quan vas a apretar un jugador que rep d'esquena, l'objectiu principal és que no es giri, com a concepte, eh? El pitjor que pots fer amb un jugador perquè té talent és deixar-lo girar i que t'encari. No, que no giri, que miri cap a la seva porteria. Això com a concepte, sempre. En Díez. Que bona, amb l'exterior, que maco. Cap a l'esquerra, Líber, el doble, Aguado per banda esquerra lateral. Aguado que arriba, Aguado que arriba, Viega, fora! La rematada refusat de la defensa del Betis, ja cantava en manga, jugada llibre perquè n'hem vist unes quantes d'aquestes del Madrid. Per banda esquerra del Madrid, aquí la tenim, Aguado que doblava a Líber, Aguado que fa la centrada, Viega que remata i entre Barroso i la Can ha evitat el gol. Un altre cop. Bé, l'entrada de Marcos Viega, però li falta buscar l'objectiu. Si no busca l'objectiu, si xutes per xutar, és impossible fer gol. Em quedo amb l'assistència i amb l'arribada de Diego Aguado. Jo crec que sí, Canada, jo crec que sí, Marca. Que passa que, mira, s'ha trobat el seu company... Aquí no pots fallar, aquí no pots fallar. Tu no fallaves mai. Jo no fallava mai. Tu no fallaves mai. Centrada del Madrid, cap al primer pal. Rodríguez, en taques defensives. La pilota que cau a l'autor del xut, cap un a punt estat de colars a la porteria. Viega. I ara és Belmonte, que intentarà amb la seva cama esquerra, passada en llarg. Falta. Cap a la meta, que havia canviat. Volem ser a Tarja. No, parla en David Caro. Per cert, David Caro no serà familiar de l'entrada del Betis, Miguel Ángel Caro. Tindrem aquí un confrans, eh? Veurem, dialogant, que és important el diàleg. Dic una cosa, sempre... Dic una cosa, Òscar, sempre que m'ha xiulat a mi un àrbitre, amic, familiar, no, però sobretot amic... Per quedar bé, no? Marronetis, pitjor. Sí, més exigent i en contra sempre. Picarà Belmonte. Tot el carinyo, eh? Els àrbits són especials, eh? També t'ho he dit. Ja ho hem dit, té la seva tasca. Ja està. Possiblement de les feines més difícils. Molt difícil, però per ser àrbitre has de ser d'una pasta especial. És així. També és veritat. És així.
també és veritat. Tot sigui dit. Partit disputadíssim, a punt d'arribar al minut 20 d'aquesta final de la 7a edició de The Cup. Real Madrid, o millor dit, el Betis, que actua com a local. Real Betis, Balompié, 0. Real Madrid, 0. Barroso, que la toca de cap, cap a Pitar, que ha aparegut poc. Que bona, que bona. I associar-se amb Díez. Líber, el Diablet, banda esquerra, el dorsal número 11. Per aquesta banda esquerra, entre Aguado i Líber, carregant molt de l'atac. La centrada, Barroso que no arriba, Viega que la rep, Viega que fa el retall, ve aquí intentarà en segona opció, l'aturada Belmonte, i la rematada, fora, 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 fora! Ha perdonat notícia titular, Barroso, davant de porteria, Tauró Barroso, el nano que fins ara havia entrat pràcticament octava, doncs ha fallat a boca de canó, pràcticament al límit de l'àrea petita. Aquí veiem Via que retalla, Via que xuta, l'aturada Belmonte li cau davant la frontal de l'àrea petita a Barroso, que l'envia per al Betis. Miracle Pineda! Molt tovet aquest tauró, molt tímid. La veritat és que l'ha tingut per fer el primer. De totes formes, sempre està allà, amb la canya a punt. Molt intuïtiu, com ha de ser un bon nou. Veiem l'RP al sud. Mira. És que torno al mateix. Aquí el que has de fer, és molt fàcil des d'aquí, evidentment, però el que has de fer és tenir la intenció de fer gol. És tenir aquesta malícia, tan agressiva, i ho sap. Manga ho sap, però Madrid pot perdonar una, dues, però tres ja serà difícil, eh? Difícil. El Betis aguanta, però... Està a prop del gol al quadre merengue. Viega, que ara la centra amb l'esquerra, cap a Barroso, que la baixa. Mira, quina jugada. Però que bé, com estan aturant-lo. Aguado cap a Líber, Líber cap a Aguado. Va passar l'esperó, però molt atent la defensa del Betis, que se la treu de sobre. I el valencià Joan, que també diu, jo problemes i complicacions no en vull. I el cel de Pineda. El Madrid ara mateix està atropellant, el conjunt andalús. Sobre falta d'ahir, targeta? La protesta, eh? La protesta dels seguidors madridistes. Massa rigorós. La protesta Barroso. Massa rigorós, aquí no s'ho creu. I a veure si podem veure aquesta jugada. A mi m'estranya, aquí no hi ha res. No hi ha res. No hi ha res. Hem de ser justos sempre. Referee. Passa. Que t'has equivocat. Bé, escolta, jo porto equivocant-me des de dimecres. No passa res. Jaime Barroso, aquí no s'ho creu perquè... Sí, ha estat una càrrega, ha estat un salt. Cau al jugador del Betis. Semblava que possiblement ens havia deixat l'espatlla, el colze, però no ha estat així. Hem pogut veure la repetició. És veritat que l'àrbit no té la repetició per poder esmenar el seu error. Però, clar, a més, groga per Barroso. Sí, a part que és un jugador que està rebent constantment per l'esquena, eh? I deu pensar... Amb el que he rebut ja, hi porto la groga jo. La combinació per banda esquerra, Rodríguez, que busca la rematada. Que bona, que golaç! Gol de Sáez! Gol de Sáez! Gol del Betis! Rodríguez, que ha assistit per banda esquerra a l'arribada, a l'aproximació del migcampista Sáez, que no s'ho ha pensat, que avui no ha pogut fer res amb la seva estirada, i el Betis, que les està sortint el guió com volia, a tenir una oportunitat com aquesta, i el nano Sáez, del Betis, que veien repetida, el dorsal 7 de Rodríguez, que fa aquesta assistència, i potser estava un pèl tapader per Ferran Navarro, però Rodríguez, amb la seva esquerra, i Saez ja trepitjant àrea gran, xut i gol del Betis. I analitzem les jugades, un autèntic golaç, assistència de Francisco José Hernández, control, com carrega el tir, Sergio Sáez al Rayo, i amb tota la intenció, tota la malícia, buscant el primer pal, fixa't la diferència de xutar per xutar, realment dona ales al Betis, que estava tocat. Possiblement hi ha hagut una falta de Pérez enmig del camp claríssima, que l'àrbitre ara sí traurà groga, perquè era mereixedor a l'entrada per darrere. I ha pres la matrícula a Pérez i l'ha ensenyat aquesta groga. Futbol, eh? Òscar, un equip que domina, que té ocasions, el Betis que estava patint. I pensava el que dominis, que no dominis, que ho mereixis, que no mereixis. Aquesta és la gràcia del futbol, sí. El Betis que s'ha avançat. El minut 23 de la primera part. Queda molt partit, estic convençut que el Madrid farà gol. El que passa... Que no recordo ara si el dia de l'Aqua el Madrid va anar per darrere. I tant, que va anar per darrere. Sí, va començar a marcar amb Marc Pérez el primer gol. Anava a dir que no havíem vist encara el Madrid per darrere el marcador. Erro. Va tenir després la capacitat i va reaccionar i es va avançar 2-1. Sí, sí. A l'últim minut, abans d'arribar a la mitja part. Correcte. En Sergi López veiem el posat de l'entrada del Madrid, aquí, a la banda. Doncs que no li agrada el que està passant, doncs el seu Madrid està perdent 1-0. I el Betis que posarà molt difícil les coses. Ja ho va dir en Manga,
Mentre veiem un exemple de la seguidora, la munió de jugadors de... Perdó, de seguidors del Betis que hi ha aquí a Can Xauvet, amb aquesta banderola immensa a la tribuna del complex esportiu de Can Xauvet, a Pineda de Mar. De moment 1-0. És un equip molt competitiu, aquest Betis. La majoria de jugadors són de segon any. Un perfil... Doncs aquest esperit de lluitadors, i a part porten temps jugant junts, i evidentment era un clar favorit per poder guanyar aquest torneig. De totes formes, el Madrid encara ha de fer gols, ho tinc claríssim. Serà disputat, serà igualat, però estic no convençut, però crec que el Madrid... Pitoniso, sí, el Madrid guanyarà la final. Doncs queda dit, al minut 25 de la primera part, Pitoniso Manga, que ja va dir que la final seria Betis-Barça, quan tot just encetava el torneig, diu que el Madrid guanyarà. Betis-Madrid. Sí, sí. Que el Betis... Per l'alerta, que ara és el Betis. Per la banda dreta, que ho intenta Rodríguez, que la demana Navarro, que surri fora, perquè ja tenia la cama preparadeta en Rodríguez, aquest home, per la centrada des de la banda dreta, i s'han salvat el Madrid. Veurem la perfecta arribada de Mezaga, que la col·loca a la passada de la mort, però estava molt més avançat fent-se del Madrid, que no passa aquest home, que picarà el córner al Betis, amarçant moltíssim. Necessàriament portar el pes del partit, però que aprofita les poques oportunitats que té. Amic. Es fa molt difícil. A part, és que el partit està pel Betis. Vull dir, defensant sòlid, defensar bé, i corre l'espai, amb jugadors rapidíssims i amb molt talent per fer gol. Realment ho té perfecte, per poder fer el segon. De totes formes, aquest Madrid, amb el talent que té, amb la mossegada que té, entenc que tindrà ocasions de sobres per fer gols. Navarro, el porter que no ha pogut fer amb la seva estirada de banda el gol d'en Saez, l'autor de l'únic gol del partit de moment. Minut 27, veurem com reacciona el Madrid, que ara ha tingut un parell de claríssimes, ha perdonat Barroso, Viega també ha tingut el dorsal número 8 del Madrid, una altra oportunitat claríssima en Líber. N'ha perdonat unes quantes al Madrid. Si perdones, a vegades pot passar això. El Betis ha aprofitat el seu moment, el seu momentum. Què és aquest ara? Minut 27. Dominant el marcador a la final del Betis. Com estan quan hi ha un refús als jugadors del Betis de lloc? Mira com treballa ara canviant Hernández, que demanava falta, però el que no pots fer és demanar falta i perdre de vista la pilota. Típic extrem. Això és típic dels extrems. Anàrquics, s'obliden de defensar. En tasques de creació, en atac. I ara falta sobre Ferran del mateix Hernández, que venia picat perquè no li van xular la falta. I ha fet falta enmig del camp a Pitar. Ho vaig comentar tu ahir, Òscar, aquest dorsal 14. Thiago Pitar, el jugador que li dona molta continuïtat al joc. És un perfil Pedri del Barça. Jugant per fora en lloc per dins. Anem més normalment a mig del camp amb el tribot, però déu-n'hi-do. Barroso que arriba i mira Pitar. Cap als pins de Pineda. A la copa del Pi. Això acaba a l'escaire o acaba a Sant Pol de Mar. Remata de remat, agafar la pilota, bé amb rosqueta. Te l'has de menjar, l'has d'atacar. Mira, aquí jo crec que hi ha hagut fer, perquè mira com reacciona. Però es falta la tècnica. I Sergio López, d'entrada del Madrid, amb cara de preocupació, quan resta només 6 minuts perquè acabi la primera part de la final entre Betis i Madrid. Condueix Javier Mena Cabrero cap a Pitar, l'autor de l'últim xut del Real Madrid. Mario Rivas, intentant trencar línies. Barroso, que cau. Barroso que s'aixeca, Barroso que intenta cargar, Barroso que combina amb Díez, Díez que espera l'Iber, l'Iber que li cau un mica enrere, Barroso que es xuta i gol. Barroso, empat a la final. Ja ho deien, que pot perdonar una, pot perdonar dues, però ja que perdoni tres al Tauró, impossible. Jugareta de llibre, Díez, l'Iber, Barroso. Díez pel mig, l'Iber per banda, i Barroso a l'àrea petita, que veiem, Díez. El Líber, que ve la centrada, i Barroso arribant i marcant. Quin jugador, quina jugada s'ha marcat. Primer, rebent d'esquena, aquí veiem la centrada, i el remat arribant. És un jugador amb moltíssima dinamita. Tots els scoutings de la grada, tots ja el tenen apuntat allà com a possible reforç. Sobre Domínguez, però que no sent res el... L'àrbitre, en David Caro, ara sí que assenyala falta davant les protestes de la banqueta del Real Madrid. Segona, estem amb 10. Doncs sí. Estem amb 10 al Betis. Ha expulsat el jugador del Betis
l'Iker Pérez, que havia vist una targeta groga a la segona. Ha expulsat Iker Pérez per aquesta entrada, arriba tard. I li fot la pas, doncs, un home menys pel Betis. Si ho tenia complicat, embolica que fa fort. Sí, bé, un jugador que era important com a pivot. Per davant dels centrals, l'ex del Màlaga estava fent una tasca defensiva important. Ara, un jugador menys al Betis ho... Bé, a nivell físic, mental... Era l'eix del mig del camp, eh? Era l'eix, diguéssim, el jugador equilibri. Bé, ara Sergio Saez i Aaron Belías hauran de multiplicar-se per fer les tasques, eh? Hauran de triplicar-se al mig del camp. Doncs a veure si el Betis reacciona o no queda tocat després de l'expulsió de l'Iker Pérez, el dorsal número 16, amb la segona groga. Alerta, fair play, que no passi res. Calma, nanos, calma, que tenim tant gana. Al mig del camp, Hernández, que és de sang calenta. Empentes cap aquí, empentes cap allà. L'àrbit que està prenent nota, que no passi res. Recordeu que això es tracta d'un torneig, però que no ha de ser un torneig amistós, fair play. Doncs... targeta groga per un jugador del Madrid i també per un jugador Hernández. Aquí veurem la gènesi de la jugada, l'entrada de Ferran Seco. No hi ha res, al final és... Disputa i prou, ja està. El que passa és que aquí deixa la puntadeta. Aquí s'equivoca Hernández. Quan ja ha acabat la jugada, aquesta puntadeta de peu... Han de prendre aquests jugadors juvenils que tenen sang calenta, que els faran a partir d'ara. Rivals molt, molt intensos. Hi haurà molts duels en tots els partits i tu no pots picar totes les jugades ja cada partit. Estan en edat també, he de dir, que encara han de madurar, encara estan en fase de formació. Amezaga, que ha canviat de banda, i Amezaga canvia per banda esquerra després de l'expulsió de l'Iker, perquè veiem que en Saez agafarà aquesta responsabilitat de donar l'equilibri al mig del camp i ser el pivot en construcció. Banda dreta, ho intenta el Betis. Rep Hernández, la deixa passar, s'equivoca. Pitar, que la recupera. Pitar cap al jugador Ferran, que ha vist també la targeta groga entre tots dos equips. Bona cosa, gràcies a Déu, una anada més. I continuem jugant. Va, nanos. Una miqueta de salsa també ens agrada. Bé, el Madrid ara amb un jugador... La justeta. Com vol el picant? Una miqueta de pebre. Justet. El punt de picant, justet. El Madrid amb un jugador més. Ara, si ja dominava el partit, ara ho farà molt més. I ho té tot de cara, per endur-se aquesta final. Doncs alerta el Betis, perquè el Madrid, a més a més, és especialista en marcar quan resten un o dos minuts abans d'arribar al descans de la primera part. Faria bé ara el Betis de no cometre cap errada, perquè aquesta pel·lícula l'hem vist el dia de l'ACO, el dia de l'Espanyol, que el Madrid aprofita els últims trams del primer temps per marcar un golet. També perquè té molta qualitat, no és que tingui la sort, però també s'ha de buscar. Molt atent ara la defensa del Betis, recuperant en banda esquerra. També et dic que en aquesta edat és també molt habitual que el Madrid es pugui equivocar. Una acció desafortunada es pot quedar també amb 10... una acció a pilota parada del Betis pot fer el seu golet. Vull dir, que aquí poden passar moltes coses. En aquesta juvenil, el maco d'aquests partits és que són partits, diguéssim, divertits, dramàtics, digue-li com vulguis, però que passen coses. I això ens agrada. I el que ha de passar és que aparegui més Belillas, el 10 del Betis. És veritat. Que està bastant desaparegut, malauradament, pels interessos del Betis i de l'espectacle de la final. Sí, és així. Perquè el nano és un espectacle. Es llença amb tot Domínguez. Però de López, Talavera, dubtes. Sí, fora de joc. Provocat pel central, eh? Del nou del Betis, Talavera. I mira, final de la primera part en empat a un. S'ha avançat amb el gol de Saez del Betis. Balompié, per l'espectí que havia començat molt bé pels interessos del Betis, però que s'ha complicat per posar... Moltes accions de gol, però el Betis està defensant bé. Amb un jugador menys, t'he de dir, al minut. Reny de joc de Can Xaubet. I la disposició tàctica i estratègica que farà el Betis per intentar endur-se la final. Tot a punt. L'àrbitre, en David Caro, vigilant que tot estigui en ordre, comprovant. Demana, sisplau, que estigui allò que el jugador del Madrid, Viega, que estava trepitjant la línia de mig del camp. Comença la segona part. A punt de saber, 35 minuts. Ex del Futbol Club Barcelona i Samuel Rodríguez, jugador que pot jugar d'interior. Pivot. El dorsal 17, Samuel Rodríguez. Sí. Reforçant una mica la banda dreta.
amb aquest lateral, Òscar Masque, el número 2. Aquí el veiem al fons, a l'esquerra de la imatge. En un principi, fa l'efecte que el Betis juga amb un 4-3-2. Realment és un dibuix molt, molt ofensiu, amb un jugador menys. I en punta d'atac, aquí tens el dorsal 9, Marcos Talavera, i Peyo Amezaga, si no m'equivoco, jugador substituït, Francisco José Hernández, sorprenent, no?, el set del Betis, que era un jugador determinant. Estava calent, estava calentet. Estava calentet, anava a dir. Hi ha hagut aquella picabralla, pràcticament no ha arribat a picabralla, però entre ell i el Ferran, que a més a més ha vist la targeta groga, tots dos, i potser l'entrenador ha cregut convenient per no escalfar més el partit, doncs treure'l del partit. També és veritat que, home, és el jugador amb més recursos en atac. Belillés, el 10, Samina no va aparèixer també el català en aquest partit, si vol aspirar alguna cosa, el Betis, jugador de creació, però que ha estat molt ben anul·lat per els jugadors del Real Madrid i també haurà de buscar la connexió amb en Talavera. També amb Ezaga, que també ha demostrat que per banda dreta crea força perill. Aquesta serà l'aposta del Betis. Tenen feines tres migcampistes del Betis, Aaron Belillés, Samuel Rodríguez i Sergio Saez. Entre els tres, més l'ajuda de Peyo Amezaga, el dorsal 18, aquí el tens. Doncs han de bascular constantment, córrer molt per tapar les incursions del quadre madrileny, que no pararà de moure la pilota per trobar el passadís i fer mal. Para amb molt talent. Aquí el tens. Viega, que fa la sentada buscant. Aquí, si no, a Barroso, però molt atent en López, el central del Betis. En Cuevas i López, juntament amb el que s'han aparegut en el partit, Òscar Masque i Domínguez, a l'altra esquerra, els encarregats de frenar l'atac del Madrid. És a dir, que tenen feina per endavant. Sí, al final, bé, és un moment també per aprendre. Vull dir, ja ho hem dit, durant tot el torneig, durant un mateix partit, hi ha molts minipartits, i aquesta final és un exemple. Fora de joc de Pitar, que amb la passada en profunditat que intentava enviar-li Javier Mena, Cabero, en Mena, li agraeix l'assistència, però que ha estat anul·lada per fora de joc. Dos minutets de segona part, 33, per saber qui és el campió d'aquest torneig. Una de les coses que no es treballen sovint en els entrenaments és practicar, hi ha entrenadors que ho fan, però practicar partits amb un jugador menys. Per què? Perquè a vegades no tens temps. Si ets professional, sí, és fàcil. Tens tot el temps del món. Però quan entrenes i tens una hora i mitja i comparteixes el camp amb molts altres equips, entrenar amb un jugador menys és difícil. I això s'ha de practicar, evidentment. I aquí el Betis segurament, com a equip de rendiment que és, ho té treballat. De moment, una petita treva, però ja la tensió ja es nota, perquè hi ha un trofeig en joc. S'avança molt bé Domínguez d'enviar-la fora. El Betis ara, òbviament, no pot arriscar, òbviament ha d'estar regulat, ho estava explicant el nostre analista, l'Alberto Manga, en manga, de com ha d'actuar el Betis per tenir alguna aspiració i endur-se el partit i la final. I el Madrid no té pressa, el Madrid sap que la tindrà en Barroso, en Líber, Viega mateix. Missatge segur del míster del Betis. Nois, ungles esmolades, apretar, defensar bé i aprofitar les poques ocasions que tinguem. I sobretot, pilota aturada, molta atenció per aprofitar qualsevol acció d'estratègia a favor. Madrid, tot el contrari. Míster, calma, nois, no ens precipitem. Arribarà el gol, arribarà l'ocasió. Hem de madurar la jugada d'atac. Òscar Masque, lateral dret que ha sortit amb aquest dorsal número 2, en Joan. Una bona acció d'en Talavera, però qui si no? Si no, en Joan ha d'aparèixer, havia aparegut en la primera i ha aparegut en la segona després d'aquesta autopassada amb l'esperó de Talavera, però i és el que fa molt i bé l'home que apareix amb el dorsal 12. Aquí el veuen, i tot la relliscada, però també molt atent. Mario Ribas, el dorsal 5, per enviar la pilota a l'altra punta del terreny de joc. És un candau, és el xèrif a la defensa, Joan Martínez. Ens encanta aquest central del Madrid. Un altre bon detall de Talavera, que recula una miqueta per combinar, perquè no pot quedar-se en estàtic. Sap que ha d'ajudar a tothom, ha de pencar aquí, perquè són un menys sobre el terreny de joc. Recupera Masque, Belillés, que torna Masque. Masque, que intentarà escapolir-se de River, però falta del jugador del Betis. Sin dubtes. Té dubtes en manga. Sí, per mi no hi ha falta.
Doncs mira, aquí la tens. A veure, sí, protecció de pilota amb el braç. Bé, més que protecció, clar, sí, agafa una miqueta, agafa més que posar. Però falta. Sí, bé, no arriba ni a agafar del tot la samarreta del jugador del Madrid. Una disputa per la posició, amb els braços, per mi no es falta. Aguado, cap a Joan. Què passa? El Madrid té una virtut que és vertical, que és... de mentalitat agressiva. I clar, en aquesta segona part, el míster li ha dit, ei, calma, tranquils, no, madurem la jugada. I això va en contra de diguéssim, de l'ADN, no?, del jugador merengue. Fora de joc de Barroso, que ja estava... Se passa que ja s'ensumava que li anaven a xiular el fora de joc, però ja estava... Estava preparat. Preparat amb la... Oro Barroso, que l'hem batejat en aquest torneig. Oh, quina pena que s'acabi avui el torneig, no, Òscar? M'ho he passat. Jo m'ho he passat molt bé, la veritat. Sí, ho comentàvem amb l'organitzador, amb Manu Campàs, i l'hem felicitat perquè any rere any es van superant. I promet sorpreses per l'any vinent, veurem què passa a la segona edició. Veurem el torneig que va néixer a Sant Pol. Velilles a punt de rematar, però que bé, com l'ha tret la rematada cap en defensa al Madrid. Doncs mira, el Betis dominant. El Betis dominant, sí. El Madrid ha sortit amb aquest xip, ja et dic, eh? Tu entres al vestidor i el míster et diu, ei, nois, calma, calma, ja arribarà el moment, ja arribarà el gol, no ens precipitem. I al final el Betis es creix. Ja el Betis diu, nanos, que som a la final. Si no, anem a punt d'arribar-li a connectar aquesta pilota a Mezaga, que si la rep, era el gol del Betis. L'aspecte mental és tan important. En tots els esports, eh? Tu has de ser agressiu, has d'anar a guanyar, sempre. Si baixes una marxa, el rival et menja. I mira, el Betis, fins al moment, minut 7. I dominant, amb un home menys. Sí, sí. Dominant. Del tot el gol del Betis. Torna a combinar. Ho provarà Talavera des de lluny, però es troba amb Joan. El mur. El mur inexpugnable. Torna a dominar el Betis. Ara, fora de banda, Masque. El posar el número 2, que intenta per l'interior. Que bé. Té 3 jugadors pel davant. La finta, el xut i fora. Jugada boníssima de Masque. Jugada individual de l'Òscar Masque. Amb el xut, algun jugador del Madrid. Aquí veiem com el nano fa aquest dribbling amb la finta, amb la cintura. Pim-pam-pum. I ha fregat amb un jugador i ha enviat per sol el travesser. I tindrà una oportunitat ara, pilota aturada, el Betis Balompié. Aquestes diagonals fan molt mal, perquè al final el central no sap si sortir, el pivot està marcant un jugador interior. Que important és tenir laterals ofensius, agressius, clar que sí. Aplicarà des de l'esquerra de la porteria de Navarro al Betis. Minut 8 de la segona part. Mira-la. El punt d'arribar a Cuevas a la rematada. S'ha salvat el Madrid, que se la treu de sobre com pot. Sembla que el Madrid sigui el que juga amb 10. I el Betis amb 11. Increïble, increïble. I és al revés. Samuel Rodríguez, que intentarà fer la pressió sobre Aguado, que se la treu com pot, també. Recordem que el Betis ahir va jugar 2 partits, vull dir, a nivell físic. Sí, un pel matí i un pel vespre. Sí, el Madrid només un, ahir. Vull dir que a nivell físic hauria d'estar molt més cansat. I està jugant amb un jugador menys. Doncs de moment no queda palès el desgast físic del Betis, que com explicava en Manga, va jugar un partit pel matí, el va guanyar, i després el de la tarda, que va significar la seva classificació per la final envers el Barça amb l'empat a 2, que va donar el passi als andalusos a la final. Canvi al Real Madrid. Veig que marxa Pitar, qui entra, un altre que també ens agrada molt, en Gabri. Sí, Gabri Valero, extrem esquerrà. Veurem si juga cama canviada o cama natural. És un jugador amb bon dribbling, velocitat, molt talent, bé, bon jugador. I també en marxa amb Ferran Secofons. Veurem per què és substituït. El Madrid que fa un parell de canvis, intentant aprofitar aquesta superioritat numèrica sobre el terreny de joc. Díez, que la trepitja. El servei del Madrid, que la canvia amb tota la calma del món cap a l'altra banda. Banda dreta a l'atac. Viega, que no ha pogut fer-se amb la pilota. Ha estat Gabriel Municio, en Muni, el 18, el que ha entrat també juntament amb l'altre Gabriel, en Gabri. Tenim en Muni i en Gabri ara amb el 16 i el 18 sobre el terreny de joc. Sí, Muni jugarà a lateral dret, Mario Ribas i Joan Martínez a l'eix de la defensa com a centrals. Bé, el Madrid penso que ha de ser més agressiu ara en aquests moments, amb un jugador més. Ha de circular la pilota més ràpidament, ha de jugar camp rival. Però, de moment, a nivell psicològic, a nivell mental, el Betis... Ens ha sorprès. Ens ha sorprès perquè esperàvem més tancadet. Esperàvem un altre guió, una altra pel·lícula. Sí, el Madrid a per totes, però ha estat a l'inrevés. Però espera, que ara és el Madrid amb el dorsal número 10,
que busca combinar o amb Líber o amb Barroso. Finalment és en Líber, l'extrema esquerra, amb el dorsal número 11, que la trepitja, que espera la, que li dobli a Aguado. Però si finalment canvia, de nou cap a Díez. Díez que reclama falta, no la xiula l'àrbitre, i ara està Talavera. Talavera que obrirà cap a banda dreta, cap a la pujada boníssima del Díez. Que està aquí encara en Joan, un tros de defensa. Intenta fintar-lo el xut, i Joan com va a terra. Impressionant, impressionant. Espectacular com s'ha llançat a terra sobre Mezaga, la jugada personal del basc. Però quin temple, amb quina sang freda ha aguantat en Joan, que ens està enamorant aquest central valencià. Sí. Com guanya aquest 1 contra 1, aquest duel, i a part va a terra quan sap segur que el rival xutarà. Normalment, com a concepte, tu no pots mai anar a terra si no estàs segur de tocar pilota. Aquest central ho té clar. Joan, al mur. El Betis a punt de fregar i a punt de rematar aquesta extraordinària picadeta de córner. És el moment del Betis. El Madrid, Samuel Rodríguez. El Madrid més grogui. Això es diu estrès. Estrès esportiu. 11 minuts, Quan tens la és obligatori que tu dominis i aquesta situació et va en contra. Madrid totalment bloquejat. Canvia ara de córner, de cantonada en Samu Rodríguez. Des de l'altra banda, indicant jugada, s'incorporen els centrals també. Marcaloma. La Rusqueta. És a... No sé si ha estat en Joan o un altre jugador, però refusa la defensa del Madrid a cap. Que de moment... Quin bon canvi. Li està costant moltíssim, creant atac. Belilles, en taques defensives. Cap amunt, intentava baixar la Talavera. Saez, que també disputava la pilota, però finalment li marquen ni xiula amb falta aquest nano. En Talavera, el nou del Betis. Bé, al final, això és una final. Ja sabem com són les finals. I els jugadors es creixen, són capaços de volar, treus forces de on sigui, i bé, qualsevol detall ja marcarà la final. Passant en profunditat cap a en Gabri, un jugador que intentava fer la ruleta, però mira on surt Cuevas, el capital central internacional del Betis, molt segur. La defensa del Betis, que és un dels seus punts forts. Amb la seguretat que et dona aquesta línia defensiva i la capacitat després de sacrifici al mig del camp i l'encert dels puntes, dels extrems, sobretot el jugador Hernández, que ha estat substituït, i avui el golejador, en Sáez. Intentava Mezaga combinar amb el toc de cap, però qui recupera és Aguado, lateral esquerre, ara pel centre de l'atac, cap al Líber. Líber de primera, refusa la defensa del Betis. Uf! Ui, quina falteta. Quina falteta, i veurà la targeta. No la veurà. Li ha perdonat, eh? Sí, li ha perdonat. Li ha perdonat. Arriba tard. Amb les explicacions, Javier Mena. A veure si això és una taronja. Troba taronja, mira aquest tipus. Sí. Lateral català. Li ha perdonat. En David Caro. L'àrbitre en el dia d'avui, oportunitat per desfer l'empat del Real Madrid en aquesta final de la 7a edició de The Cup al complex esportiu de Can Xauvet. Belmonte, el porter del Betis, indicant com s'ha de col·locar la tanca. Mirant cap a l'àrea, amenaçant el Madrid. Que la pica, al punt de parar la rematada, i no ha entrat de miracle la rematada del valencià Joan, que es lamenta d'aquesta oportunitat. Veurem com de bé la pica de Tambiega. Com acarixa la pilota, quina manera de... I en Joan, que és un davanter. Alguna cosa havia de fer malament aquest nano. Si arriba a marcar, hagués firmat una final increïble. Que millor regal, no? Si demà fa els anys que guanya la final i fer un gol. Demà dia 20, l'aniversari del bo d'en Joan. Joan Martínez Lozano, el valencià. Doncs això està... Això està igualat. Està igualat, eh? Està igualat. I... algú del torneig m'ha dit... Jo veig penals. Sí? Sí. No tinc el nom. Qui t'ha dit això? Jo veig penals. Tu veus penals? Això ho dius tu. No, jo no dic res. Aquí el pidonissa ets tu. I recordo que tu dius que això s'ho en deia al Madrid. S'ho en deia al Madrid. Sí. Tu penals... Samuel Rodríguez, pel centre de l'atac. Pan d'esquerra. Intenta el Betis, que hi creu, que té fe. Que tu també apuntaves que això és qüestió de fe, de fe, de fe i de fe. I tant. Díez. Si no es compra. A Mezaga, que recupera. Òscar Masque, al lateral dret. Autor de l'última falta, que podia haver estat, doncs, groga.
i l'Òscar, que provoca el córner, sí o no. Veurem que assenyala l'àrbitre, l'assistent li diu que no, que s'hauria d'assenyalar fora de porteria. Està hiperconnectat Òscar Masque, amb la wifi a tope. Increïble com ha sortit aquest jugador, aquest dorsal 2 de Manresa. Surt en aquesta segona part Òscar Masque, el català, fent un bon paper. El Madrid que ho prova, però sense l'embrancida. No troba el camí per fer mal. No té l'energia. No està fresc, està espès. D'altres partits. I tant, espès. La paraula és espès. Està bloquejat, està superat mentalment, estressat. Cansat. Cansat, evidentment, però clar, el normal seria que el Betis, amb un jugador menys, estigués defensant a la seva àrea i per actitud, per convicció, per mentalitat, doncs s'està imposant el Madrid. Mena, central avui, per banda dreta. Sense idees, el Madrid, fixa't. Res de res. No té sentit el seu atac, no té ordre. Abans ho dèiem del Barça en el seu partit davant l'Espanyol, que si passes a horitzontal o horitzontal, poca cosa pots fer. Ara ho intenta alerta amb el diablet en líder, Barroso, que també el veien una mica cansat, i a més ja ha caigut en fora de joc. És un símptoma del cansament, no estàs tan concentrat dins l'energia necessària per evitar l'offside. Sí, a diferència del Barça, que té clar el seu atac associatiu, tiqui-taca, li demanava al Barça que fos més vertical o que alternés el seu atac, o sigui, profunditat i joc ras, a Madrid és que no té sentit. Vull dir, no té un pla d'atac, i això fa que perdi constantment la pilota. És tan vertical el Madrid, Òscar, en el seu joc, habitualment, que ara mateix està despistat. Ens ha sorprès, no sé si per ser en marxa en Belis, el 10, que també porta molts minuts de càrrega durant el torneig, i ha estat substituït pel dorsal número 6, Gerai Hidalgo. Hidalgo, un jugador pivot defensiu, un corrector, donarà equilibri en aquesta posició per a bandes centrals. I el Betis, que es troba còmode, normalment empat a un, o no a menys, encara que no ho sembli. Van passant els minutets i potser la seva aposta és a veure si tenim una i sorprenem aquest Madrid poruc en aquest sentit, perquè el Madrid fins ara ha vist doncs això, aclaparador en el seu domini, en el joc ofensiu, quan es dava el gol el trobava de seguida i si no tenia oportunitat. Reclamen que s'aturi el joc i de fet finalment marxa la pilota fora i veurem quin jugador es tracta i després del perquè de tot plegat. És que se'n sembla el rostre un cop, no sé si al coll, a la cara, però al moment està estès sobre el terreny de joc, no sé si el López. Sí, Mario López, es queixa d'un cop. I necessitarà l'assistència des de la banqueta del fisio del Betis. Com has vist? Com has vist la patacada, David? No, no, jo no he vist res, si no ho he xiulat. Vosaltres tampoc ho hem vist. Doncs ha estat una topada. Ha quedat fora del seguiment de la jugada, per tant no els hi podem mostrar què és el que ha succeït. Ha estat una jugada que s'ha produït en una zona on no tenia influència la pilota, per tant no sabem què ha passat. Es queixa com d'un cop de colze. Però bé, també li va bé al Betis això d'anar esgarrapant alguns minutets. Sí, vols dir? Sí, clar, jo ho estava pensant. Sí, però tampoc m'interessa creure-s'ho massa en aquest sentit, saps? Sí, però no, no, però sí. No, sí, sí, però no. Estava pensant que... M'entens per on vaig? Estava pensant que, igual que tu, amb aquesta mentalitat de l'Ucés, de pensar, tu, que passin els minuts i que el Madrid no ataqui. Però clar, estàs tan fort a dintre del camp que ha de pensar el Betis en guanyar a la final i no arribar als penals, perquè és que està sent superior a aquest Madrid. Però crec que també els jugadors saben i es miren que estan un pèl cansats, que l'esforç ha estat molt important, perquè per poder contenir l'atac del Madrid has de ser molt solidari, treballar molt tàcticament, però sobretot treballar molt físicament. I clar, ja som al minut 20 de la segona part. No, però ho està fent, ho està fent. De l'últim dia, l'últim de competició. Però ho està fent, ho està aconseguint. És el moment, és un moment on jo, a veure, tot i saber que el Madrid té molt talent i que segurament s'emporti la final, a nivell de sensacions veig el Betis més fort mentalment i físicament. Però també tallant el ritme. Sí, però mira. Mira, Barroso, que agrega cam esquerra i fora! Fora de joc. Està en la jugada per fora de joc. Tampoc sé si finalment ha rematat fora o havia evitat algun Betis la jugada que veurem repetida
En aquestes imatges arribaven tot Cuevas. Aquest sí que està ficat al partit. Un partit amb ritme, anar de cara amb el Madrid, tot i que el Betis dominava i ho estava aconseguint, doncs, trencar el ritme... Jo és que he vist molts partits del Bordalàs, saps? I saps de què va. I sé de què va, això. És més fàcil destruir que construir, això està clar. Sí, però no tant destruir, sinó trencar el ritme. És a dir, el Betis no s'ha dedicat a destruir simplement, al contrari. Ha tingut proposta, ha estat proactiu. Però, clar, ara hi ha un moment de la final que dius, escolta, anem justets, som un home menys, trenquem una miqueta el ritme. És que si no quedaves automàticament acomiadats. Al contrari, un plaer comentar amb tu, Manga. Clar, igualment. Ha passat de conya, molt bé. Doncs vinga, que encara queden 13 minuts per seguir passant-nos de conya. El diu en Manga, toca, toca, el Betis domina, el Betis, amb un home menys, recordem, eh? Molt de mèrit el que està fent l'equip andalús plantant-se en la seva primera final a The Cup, en la seva setena edició, i veurem si és el Madrid qui redita títol o no. A veure, també et dic una cosa, arribar als penals també ens agradaria, veure penals. Emoció, sempre hi ha l'atenció, hi ha gent que no li agrada això dels penals. Home, si juga el teu equip, doncs... Si juga el teu equip, pateixes. I si ha de xutar el teu fill, ja no et dic res. Jo que tinc un fill de 7 anys, 7 anys, eh? Què dius? I ja ha xutat un penal i no veig quin patiment. Com es diu el crac, com es diu? Es diu Iago. Iago. Des d'aquí una abraçada per ell, sobretot, el que sempre dic, per ell i per tots els nens. Que siguin bones persones, bons esportistes... Ara t'escolto, escopeta. Això és el més important. Aguado, que ho prova, que ho intenta. En Líber, desaparegut també. Mira, mira, 10, gol del Madrid, golaç de 10. Ha aparegut el 10, quan més ho necessitava el seu equip. Ha aparegut en Carles, en concret, al peu interior. A l'interior, col·loca-la, sisplau, a l'escaire. I és el que ha fet Carlos Díez, marcant i desfent l'empat al marcador 23 de la segona part. Veiem la rep, Manga. Sí, em quedo amb el control i amb la posició del cos perfilat, orientat sempre endavant, vertical. Mira el control, eh? Control cap amunt. Conducció a la dreta i finalitza amb les... d'un nivell tècnic espectacular, deliciós el gol, deliciós. Carlos Javier Díez Pagonesa. El déu del Madrid, que ha vingut aquí a ajudar, i diu, ja que Barroso no està tan inspirat com altres dies, dit el seu gol, tot i que l'Iber estava una mica cansat, doncs vinc jo i faig aquest golaç per desfer l'empat. 2-1. Quin gol de crac, eh? Sí, per això porta el 10 a l'esquena. Com més ho necessitava el Madrid, ho hem explicat, que això de la samarreta, això de l'escut, pesa. I tant que pesa, i el Madrid ho sap, és la pel·lícula de sempre. Ho hem dit moltes vegades. Madrid, també és veritat que recordem, eh? Amb superioritat numèrica al Madrid, 11 contra 10. Ara, aquest cop és duríssim per l'estat anímic del conjunt andalús. El Betis haurà d'arriscar moltíssim, li queden 10 minuts, i aquí el Madrid trobarà espai. I el més lògic ara és que arribi el tercer del quadre merengue. I és que després intentava l'assistència cap en Líber, però apareix en López i l'envia més dalt de volada que la tribuna de Can Xaubet. 10 minutets pel final del partit. Veurem com reaccionen el Com Moral. Quin plano més bonic d'aquesta lluna. Que bonica, la lluna des de Pineda. Que romàntic. Sí, escenari preciós. Que millor manera de passar un estiu que veure futbol d'aquest nivell. Gran nivell que hem gaudit des de dimecres fins al dia d'avui, fins aquest dissabte, des d'Esport 3, fins als partits més importants dels equips de casa nostra, i també aquesta finalíssima entre Betis i Real Madrid. Viega, que intentava contra mig equip del Betis. S'emportarà la tarascada. Se n'ha salvat. Aguado, que ho prova, després de la sentència Líber, però marxa fora. El Madrid, que ara s'ha crescut, òbviament, després del gol de Díez. Sí, Betis ara mateix molt tocat, una mica no. Aquí veiem de nou el gol, com condueix, com explicava en Manga, i la col·loca aquí, eh? Sí, a part... Si més la vol col·locar aquí. Sí, sí, a part la vol col·locar allà, exacte. El capi. Salam Gabri. Hi ha hagut triple canvi al Betis. A part totes, ja ara l'equip d'Andalús. Sí, sí, bé. Cames fresques, energia. Veurem si té l'ocasió per fer el golet a través del joc directe, segona jugada, a través del joc combinatiu impossible. Ara d'acumular homes al camp rival. Intentar guanyar la segona jugada i buscar una falteta, buscar un rebot,
Ara aquí ha d'acumular homes el Betis si vol trobar una ocasió de gol. Gabri. Des de la gespa artificial, però encara viva la centrada. Buscant la rematada. Mezaga a punt de connectar aquesta rematada. Quina centrada. De Manuel Arenas, que ha sortit ara mateix des de l'esquerra. Arenas que fa recentrar i amazaga el basc a punt de connectar la primera rematada al porter de Javi Navarro, però una tasca força difícil. Mira que una centrada amb tota la intenció, buscant el segon pal al seu company, i ell no arriba per un poc en extremis. El Betis que ho intenta, el Betis que dominava, el Betis que tenia la càrrega del partit, però ha rebut el gol, però ho segueix provant l'equip andalús. En Masque, la centrada i l'aturada extraordinària l'ha tingut el Betis ara amb aquest xut claríssim de Masque des de banda dreta. L'ha tingut el Betis, que segueix provant. Torna a Mezaga, que la col·loca un pell llarga a la rematada, que no arriba cap dels jugadors de la Betis. Encara remena la cua el Betis, no està mort. Tindrà ocasions. Iker Domínguez també ha sortit al terreny de joc per acompanyar l'atac. El seu davanter en Talavera. Aquí tenim Òscar Masque, que busca precisament un dels dos. Iker Domínguez o Talavera. A Mezaga, que se li marxa la pilota. N'ha fet un gol. Està cansadíssim. No, cansat, no. Patat. Com estàs? Patat. Doncs això és el que li passa a Mezaga. 7 minuts per la fi del partit. I veiem l'entrenador de l'Espanyol. Ai, perdó, de l'Espanyol. Del Betis, Miguel Ángel Caro. El Betis que avança línies defensives. Ha de pressionar una miqueta més. Amazaga que intentarà disputar amb Aguado aquesta pilota. Aguado finalment que ha estat l'últim. No, doncs no l'ha tocat. I serà fora de porteria a favor del Real Madrid. Quin lateral esquerre té el Madrid, diu Aguado. No només ataca bé amb aquesta esquerra d'or que li han donat, sinó que defensa molt bé també. Van passant els minuts i el Madrid que està a punt de tornar-se a proclamar campió d'ADK, però encara queden 6 minutets. 6 més l'afegit, 7-8 minutets. 8 minuts, mínim. Navarro, el porter del Madrid. Gran actuació durant tot el runeig del bo de Navarro. El Betis que va apretant, el Betis que ara busca la pilota directa cap als homes del davant, però molt atent amb Muni. Ara que rep la tarrascada des de la banda. Però no sent res. Insisteixo, el Betis ara, a través del joc combinatiu, ho té complicat per avançar metres. Ara sí que va intentar penjar pilotes llargues, joc directe, acumular homes i guanyar la segona jugada. No hi ha una altra manera. És complicat avançar amb el tiqui-taca. Accelera les seves accions. Ara Samuel Rodríguez condueix, que mira cap a dreta, cap a esquerra. Mira. La combina, està lliure, però el mal control fa que no prosperi l'atac del Betis. Ens al contrari, ara buscarà Viega, que abans ha tingut mitja hora la pilota als peus, amb un atac llarguíssim, demostrant la seva qualitat. Per rescada que ha rebut un jugador del Betis, no s'assenyala la falta, i hem arribat al 30. El Betis que continua dominant, eh? No m'esperava pas aquest guió de partit, ens al contrari. Pensava que era el Madrid el que acabaria trencant el Betis. Hem vist tantes vegades aquest Madrid. Sí, però clar, és que el que té diu sobre el terreny de joc és el Betis, no pas el Madrid. Ens sorprèn això. Òscar Masque fent la diagonal, buscant a Talavera. Talavera que rep una trepitjada d'en Joan. No assenyala res l'àrbitre. Segueix Samuel Rodríguez des del centre de l'atac, que canvia cap a la banda esquerra. El doble a Mezaga, ara que ha canviat de banda. Samuel Rodríguez finalment combina amb Mezaga. Mezaga que ha canviat, Mezaga que fa la diagonal, Mezaga que la penja, Mezaga que no trobarà ningú. I això marxa directament a fora. Es donen amics als jugadors de Madrid, últim esforç. Ens veiem aquí, encara a Talavera, el davanter del Betis, que es queixava d'una possible trepitjada del valencià en Joan, el defensa del Madrid. Ha anat xocant amb el central del Madrid, amb Joan Martínez. És sinònim de xocar fora. Quin jugador, quin central, quin mur. És perquè té mal, eh? Es queixa aquí, doncs mira, a la tíbia. Potser sí que l'ha fregat una mica amb els tacs. Sí, s'ha fet el canvi ja. S'ha fet el canvi, hem hagut de marxar. Un canvi més a les files del Betis, doncs marxa el seu referent atac en Talavera. Veurem si algú, l'Iker Domínguez, ara amb el dorsal número 20, ha estat dels jugadors andalusos de l'equip andalús del Betis, Balompié, que s'ha presentat aquí en aquesta final i ha tingut a tocar
de guanyar la final al Real Madrid, el màxim favorit. Ha entrat en Nicolás Espinós. Sí, aquí el tens. Falta. Mira. Falta sobre, precisament, l'home que acabava de sortir al terreny de joc. És aquest el joc de practicar el Betis ara. Joc directe, guanyar sobre. Doncs una falteta, treu un xut des de fora de l'àrea i ara, mira, ara té una oportunitat d'or per trobar el camí del gol. Doncs aquí la té, a falta de 3 minuts per arribar al minut 35. I encara Talavera queixant-se amb el físio del Betis, del dolor, després de l'entrada d'en Joan. No sé si amb la punta, amb els tacs, però déu-n'hi-do. És una bona posició per xutar, però aquí s'ha de penjar. Centradeta, no? Sí, aquí s'ha de penjar, està molt lluny. Pilota a l'olla. Si no ens sorprèn, serà una pilota a l'olla. Aquí ha d'acumular, fixa't, aquí ha d'acumular més homes, el Betis. Té 3 jugadors fora de zona de remat. Aquí has de posar tota la carn. Arrisca un pèl més, ja no tant se val, no? Perda d'un, cada dos. Doncs anava amb tota la intenció, un pèl centradeta, però amb mala bava. La picada de la falta del Betis. Ha sorprès de tots, eh? Samuel Rodríguez, sí. Ha xutat. De totes formes, era una jugada, jo crec, per acumular homes i intentar fer la rematada. Ha buscat el bot, potser, davant del porter, que a vegades això despista molt els porters, però ara molt lluny ha acabat a les mans de Navarro. Ho prova el Betis. Per banda esquerra de recuperar el seu atac de seva defensa, volíem dir. Samuel Rodríguez, l'autor de la falta, del xut de falta, en l'última oportunitat que ha tingut el Betis, que veu com s'estan acabant els minuts, passant els segons aquí a Can Xaubet. El Madrid que té a tocar el seu segon títol consecutiu. Encara queda una mica d'esperança per equip verd i blanc. Òscar Masqui, que intenta... Líder, li ha pres netament la pilota. Tot sigui dit. Cuevas, el capi. Cuevas, que condueix. Cuevas, que intenta... Ara acabàvem d'esquerra, Espinós, que buscava rebre aquesta pilota en la seva incorporació per banda esquerra, però és Gabri. Gabri que combinava, o intentava combinar cap amb Barroso, per assenyar-se molt bé la defensa del Betis, evitant que arribés el killer del Madrid. Aquesta combinació, un minutet i arribarem als 35 reglamentaris, més que el que afegeixi, segons en manga, un parell de minutets i no gaire més. Està obligat el Betis a arriscar moltíssim. Està a prop al tercer del Madrid. El Betis, que combina ara banda dreta amb Ezaga, que ha anat de banda a banda, que no ha parat de córrer, amunt i avall. Ho ha jugat tot aquest nano. Ara ho intenta per l'interior. Espinós. Perdó. Mira-la. La centraleta. No ha arribat a controlar Iker Domínguez. Jo crec que ja s'ho veia, però no ha estat prou concentrat per aturar-la. I ara l'Iber, amb una bala, ho intenta. Però està més fresc el jugador del Betis que no pas el jugador del Madrid, Manuel Jiménez, que finalment li ha guanyat la part aquí de l'Iber, que això és dir molt, però ja està força cansadet. Els seguidors madridistes apregats aquí a la grada, a la graderia de Can Xaubet, que ja reclamen que s'acabi el partit, però encara quedaran un minut o dos, si no més, d'aquesta finalíssima. Ho intenta el Betis. Òscar Masqué, per banda dreta, s'ha d'estirar perquè no marxi fora, però finalment marxa fora de porteria. La jugada del Betis que ho intentava per banda dreta, Masqué que no ha pogut controlar, i veiem amb problemes físics en l'Iber estès al terreny de joc, que potser ha tingut alguna rampa, si és una rampa. Quart dia de torneig, quart partit, realment l'esforç, el desgast físic ha estat brutal. L'Iber que s'esgarra per uns segons. Coneixedor de cau. Tenen a tocar els jugadors blancs avui, però amb samarreta negra. Quin torneig, aquest nano. Ara el Líber, que marxa a l'altra banda i demana el canvi, que farà un doble canvi l'equip de Sergio López. Precisament un d'ells serà el Líber. Quin perfil d'extrem, eh? Quin torneig. Molt bon torneig, aquest nano. Sí, quin futur. Quins jugadors ha portat al Madrid aquest torneig, Òscar? Quin equipàs. Ens ha enamorat. I Viega també marxa. Líber i Viega són els jugadors canviats. El desgast físic que suposa haver jugat molts minuts del torneig. La recompensa també per d'altres jugadors del Madrid que no havien tingut tant protagonisme durant tot el torneig, però que podran celebrar si no és que hi ha un canvi radical de guió en els últims trams de partit. I té una oportunitat al Betis d'aconseguir, d'assolir el gol de l'empat.
Tadak buscant els homes en punta del Madrid. Però se'n va per banda esquerra. Rubén Gómez Rubio. Aquí el tenim, la centrada, que no arriba a Gabri. Barroso que ho prova. Barroso que va fora. Que no s'ho pensa, eh? No s'ho pensa pas. No s'ho pensa pas. Amb tot i més, amb tota l'ànima, ha xutat amb Barroso. Això encara no s'ha acabat. Últims instants, segons, podríem dir, de partit. Potser és l'última oportunitat que té el Betis. Belmonte, que li donarà amb tot i més. L'última, Òscar, l'última. L'última del Betis, Miguel Ángel Caro, que indica als seus jugadors cap amunt, cap amunt, cap amunt. La pentinava cap enrere, buscant un dels davanters connectar-la, però finalment acaba amb l'autor que li donarà la victòria al Real Madrid. Era la penúltima. Carlos Díez, que cau a terra, parsimònia, tranquil·litat, piano, piano. Gabri, Gabri cap enrere, el fora de banda, no hi ha pas pressa, amb Muni, amb tota la calma del món i més. Buscarà el Madrid allargar aquest atac. Sí, sí, allarga el partit a l'àrbitre, donant emoció. Ui, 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 això no s'ha acabat. No s'acabi, no s'acabi la final. No se rompa la noche, que no se rompa. Però sí que ho vol el Madrid, que s'acabi ja. Tot el contrari al Betis. Mira Guado, que encara té energia per marxar fins al córner i perdre allà un minutet i la tarascada que ha rebut a Guado. A Guado que queda estesa al terra, la targeta groga del Betis per Iker Domínguez. Aquí s'ha acabat la final. És l'autor de la falta, el dorsal número 20, que a més a més a més. Madrid mereixedor d'aquesta victòria i el trofeu que finalment reedita el favorit, el Madrid, que ha guanyat aquí. I el gol l'ha posat el 10 del Madrid, en 10, que podrà celebrar el trofeig, aquest tros de copa que ara veuran de seguida, que rebran els jugadors merengues, reeditant de nou el títol aquí a Decap en la seva 7a edició. Manga. Portava un equip molt potent, el quadre madrileny. Jo crec que ha fet un torneig excepcional. S'ha merescut el trofeu. Destacar jugadors com l'Iber, com Carlos Díez, el dorsal 10, que ha fet un golaç, i sobretot Jaime Barroso, el killer, el pichichi del Madrid i del torneig. Però deixa'm felicitar el Betis, perquè amb un jugador menys, a la segona part, ha dominat el Madrid. S'ha imposat, ha tingut ocasions i ha estat a punt de discutir aquest lideratge madrileny. Bé, bé, final fantàstica, un altre cop aquest torneig ha estat brillant. Ja tenim MVP, és el dorsal número 8, en Viega, que si bé no ha portat gols, ha portat estabilitat al mig del camp.